respondre té la paraula el president de la Generalitat. Sí, moltes gràcies, diputat. El viatge als Estats Units el contemplàvem des de 3 punts de vista diferents. 1, la defensa dels drets civils. 2, la defensa de la promoció econòmica del nostre país. I en tercer lloc, la defensa política de Catalunya. Eren els 3 grans objectius i penso sincerament que els vam complir. En primer lloc, en la defensa dels drets civils. Jo vaig tenir l'oportunitat, invitat per l'Institut Martin Luther King, de fer una presentació a la Universitat de Stanford sobre precisament els drets civils i els drets d'autodeterminació de Catalunya. I li puc assegurar que després d'aquesta entrevista, complementada amb la visita al congressista Lewis, un íntim amic de Martin Luther King en les lluites civils i una personalitat d'un immens prestigi als Estats Units, que ens va rebre amb molta calidesa i amb molt de suport i que ens va comentar sobretot que no surrender. Penso que vam posar de manifest, com després també va sortir en l'entrevista en Los Angeles Times, que ara mateix la lluita pels drets civils és absolutament fonamental i central a l'hora d'explicar al món què és el que està passant a Catalunya. Però certament també va haver-hi una vessant econòmica perquè nosaltres aprofitem cada sortida a l'estranger per reforçar els missatges de que Catalunya, com senzillament ens està reconeixent abans d'ahir, un comissari de la Unió Europea dient que Catalunya és la regió d'Europa que atrau més inversions per pimes, la regió d'Europa que atrau més inversions per pimes de tota la comunitat europea. Doncs això, unit a que el Financial Times ens reconeix també com la regió de zona sud d'Europa més atractiva també per invertir, són missatges que nosaltres enviem sempre que tenim l'oportunitat en qualsevol d'aquests viatges. I efectivament, conèixer empreses americanes de Silicon Valley que volen o estan establertes ja a Catalunya o que volen duplicar i fins i tot triplicar la seva presència a Catalunya, doncs ens semblava molt rellevant i per tant la visita justament amb la presentació que va fer la consellera d'Empresa sobre la nova visió de les oficines d'acció, aquest Catalunya Exponential, ens va semblar que també era un punt que vam resoldre. I finalment l'acció política per nosaltres relevantíssima. Tenir l'oportunitat d'estar amb 5 congressistes americans del Partit Demòcrata i del Partit Republicà, amb membres de la Comissió Helsinki, explicar quina és la situació de Catalunya a casa nostra, de vulneració dels drets civils, de vulneració dels drets humans i d'atac al dret a l'autodeterminació de Catalunya, poder comentar amb ells i tenir aquesta oportunitat ens va semblar relevantíssim. Jo aniré arreu d'Europa, arreu d'Amèrica,